Vam ser banc de proves d'aquest populisme, ho som encara avui, però no ho serem més. No ho serem més perquè el mes de maig, tant en clau municipal com en clau europea, la ciutat, n'estic convençut, i crec que avui som molts aquí, i crec que som molts els que estem convençuts que la ciutat, la nostra ciutat, Badalona, el 26 de maig, amb les dues paperetes, l'europea i també la de les eleccions municipals, enviarà un missatge, i enviarà un missatge al costat de la gent i al costat dels drets i al costat de la democràcia. I dirà a tots aquells que ens volen enfrontats, a tots aquells que ens volen que denunciem veïns i que ens denunciem entre nosaltres i que fem la vida més difícil a aquells que pateixen, a tots aquells els enviarem un missatge que Badalona ha deixat de ser un banc de proves de les polítiques més regressives i serà i continuarà sent perquè vam començar al maig de 2015 i malauradament el 20 de juny això es va interrompre, però al maig això tornarà a haver-hi un govern a la ciutat al costat de la gent, al costat dels drets i en la lluita contra la desigualtat, que és el principal repte que tenim en una ciutat com la nostra.